Jo penso exercir d'ambaixador no perquè a partir d'avui rebi un encàrrec molt específic, sinó perquè certament, per a mi, el que representeu, el que representa la societat civil articulada a través d'entitats com els Ateneus, significa una cosa fonamental per a aquest país. És un dia de festa com cada any per poder premiar les millors iniciatives del món dels Ateneus, per poder veure el treball que es fa dia a dia al territori en tots els àmbits d'innovació, de cultura, de música, de dansa, de teatre, i evidentment és una gran festa per tots els ateneus. Porten dècades i dècades treballant, renovant-se, adaptant-se i fent una oferta de cultura de proximitat des de poblacions la mar de petites fins a barriades estiguin on estiguin. Si volem tenir un país millor, si volem ser una nació, que ja ho som, però si a part d'això volem que se'n reconegui, jo crec que el cor de tot això està amb el que es fa dintre d'aquests Ateneus. La cultura a Catalunya l'ha fet la gent, l'ha fet la societat, l'ha fet les entitats al llarg de molts i molts anys. Els Ateneus, en aquest cas, són, per una part, la primera porta d'entrada a la cultura per moltíssima gent i alhora també una garantia de pervivència. Al llarg de la història d'un país hi ha períodes difícils, hi ha períodes complicats i els Ateneus sempre hi són.